perquè val la pena, no pas per altra cosa. En Carlos Nadal jo el vas conèixer molt bé, vas treballar amb ell, jo crec que això ja és un privilegi i jo crec que és una de les persones que ja no trobem a les redaccions. Però jo crec que la importància històrica de Carlos Nadal, d'un periodista amb humanitat, una gran intel·lectualitat i sobretot una visió del món molt àmplia, molt àmplia. Jo crec que aquestes tres coses avui en dia a les redaccions, i continuo vinculat a la mateixa redacció, doncs ja no es troben. I la qualitat del producte informatiu que fem es ressenteix d'aquest empobriment, que amb gent com el Carles Nadal era molt difícil que es produís. Jo vaig conèixer el Carles Nadal quan era un estudiant de tercer, crec, de periodisme, a final dels anys 80, jo estudiava a l'Autònoma, i llavors no hi havia beques, i llavors havies de, diguem-ne, trucar a la porta dels mitjans i oferir-te pel que fos, sobretot els estius, els Nadals, la Setmana Santa, etc. I vaig picar a la porta i sí, em van oferir una cadira per un estiu i allà estava el Carlos Nadal. En aquell moment ell no portava la secció d'Internacional al dia a dia, però era, com dèiem, el jefe, i sempre ho va ser. És increïble com una persona que es va desvincular de la gestió diària de la secció d'Internacional, és a dir, que no decidia físicament, amb qui obríem, qui anava gran, qui anava petit, continuava sent el referent quotidià pels que portaven la secció i sobretot pels tots els que estaven allà a l'hora de decidir realment quin enfoc havien de donar a les informacions. El primer que sorprenia del Carlos Nadal quan eres un estudiant de periodisme és que era una persona amb unes ulleres molt grans i un cap molt petit i un coll molt estret i que estava en una cadira i semblava que fos l'últim de la redacció, una persona que era tot el contrari dels jefes que trobaves allà, que a les redaccions sempre trobes gent amb molt d'ego i molta empenta, i el Carlos era completament diferent. A sobre, com ha dit el Josep Maria, t'escoltava. És a dir, imagineu el salt, diguem-ne, intel·lectual entre un estudiant de tercer i el Carlos Nadal, que era, diguem-ne, havia estat un pioner de l'anàlisi internacional a Espanya, era un dels grans referents del periodisme nacional, i parla amb tu, és a dir, et pregunta què tal, com vas, què en penses de La Vanguardia, t'agrada el producte? I tu no tens ni idea de què contestar, no? I dius a tot que sí, m'agrada molt, clar, vull fer carrera aquí, només faltaria una xurrada darrere l'altra va responent, no? I ell de mica en mica anava traient de coses, no? I mai va deixar de fer-ho. Jo recordo després que ja quan vaig entrar en plantilla, uns anys després, de molts estius, de becari, et fan un contracte i entres en plantilla i al cap de poc temps em va tocar anar a cobrir, la primera cosa que vaig cobrir important va ser la caiguda del mur de Berlín i després va ser la primera guerra del Golf. I jo quan anava fora i ell es quedava a la redacció, acostumàvem a parlar per telèfon, d'una manera molt diferent amb la qual parlaves amb el redactor en cap. El redactor en cap volia que li donessis el titular, t'encarregava les línies, 70 línies amb quin titular i l'hora, no? A les 6 de la tarda aquí perquè és que si no posaré una altra cosa. I llavors amb el Carles ell sempre preguntava, no? Si em veia parlar o s'enterava que estava parlant amb el redactor en cap, deien passa'm-el. Llavors tens una conversa de 20 minuts o més, una llarga, no eren curtes, llavors els telèfons els pagaven sense problemes, i llavors preguntava el bàsic. Estaves a Alemanya, a l'Alemanya Oriental, i com són les botigues? Què menja la gent? Hi ha cinemes a la nit? A veure, els concerts, la música clàssica. Hi ha botigues, com són les botigues de música clàssica? Quina mena de concerts s'hi fan? Recordo a Eixik Beren, que va ser un dels camps de refugiats on van fugir els kurds del nord de l'Iraq després de la Primera Guerra del Golf. Els Estats Units van animar els kurds a que s'aixequessin en una revolta contra Saddam Hussein per veure si li podien fer la feina d'acabar d'enderrocar el dictador, no? I aquesta gent, els kurds, ho van fer, es van aixecar i van muntar una revolució i després els reforços americans mai van arribar i el Saddam Hussein, amb el que li quedava de l'exèrcit, els va arrasar. Llavors va forçar la fugida de moltíssima gent cap a les muntanyes.
Llavors, el Carles em preguntava, com és aquesta gent? I jo els deia, doncs hi ha de tot, hi ha gent amb corbata, hi ha mestres d'escola, hi ha famílies amb nens, i què mengen? I quin temps fa? I com és aquesta muntanya? I era una pregunta darrere l'altra. I amb això, amb aquesta curiositat, ell construïa després aquests anàlisis, que evidentment no deia quin temps feia al camp de refugiats, però el que treia de tu, amb ell li servia molt també després per lligar tota la història. I és aquesta, diguem-ne, curiositat sense cansanci, la que jo crec que el mantenia. Sempre amb una discreció exquisita, amb una veu sempre pausada. Amb ell no et podies barallar, perquè tampoc era el teu jefe directe, però ningú es barallava mai amb ell, ni els altres jefes, que podien tenir més motius. Jo crec que de la persona, del Carlos, ja ho he dit abans, el Josep Maria, també voldria destacar que no era, i això es veia amb el seu periodisme, no era gens dogmàtic i no era sectari. Avui en dia, l'opinió que veiem als diaris està molt radicalitzada. Diguem-ne, una columna d'opinió i un autor d'una columna d'opinió sempre pensa el mateix. I de fet la gent ja llegeix aquella columna esperant que no sacsegi la seva consciència. Comprem un diari o llegim una columna d'un opinador com si anem a missa, és com un acte de fe. I això que ens sacsegin amb noves idees no és gaire ben rebut avui en dia i jo crec que és una llàstima. Amb el Carles Nadal, que no era un sectarista, mai sabies com anava a terminar el seu article. Tu sabies el plantejament, perquè hi havia un títol, bé, avui parlem d'Israel i dels palestins. I no sabies si al final criticaria els israelians o els palestins, o on es quedaria. I això era d'un enriquiment brutal. Imagineu-vos avui en dia un conflicte tan divisori com el que continua sent Israel i Palestina. Trobareu un opinador que serà pro-palestí i que mai reconeixerà res dels israelians i trobarem uns autors pro-israelians que mai reconeixeran res dels palestins. Doncs imagineu-vos la riquesa de tenir una persona que pot anar d'una banda a l'altra, sempre a cavall de l'actualitat i sempre amb aquells elements de judici que li donava el moment. Abans he pres 2 notes del que estava dient el vídeo aquest, que és molt bo perquè té 3 coses fantàstiques, que diu que el cert del periodista es demostra a través de l'actualitat i que el periodista viu dins del temps. Viure dins del temps vol dir haver de canviar de criteri. Jo crec que dintre del que són els valors fonamentals de la democràcia i la llibertat, canviar de criteri de qui té raó i qui no la té i en funció de qui té raó és una cosa que avui els opinadors no en fan. Jo crec que per això és tan útil el seu llegat periodístic. He vist que la Maribel està editant també el llibre ara dels 150 articles. Jo encara, quan me'n vaig, i vaig estar, per exemple, a Gaza el mes de novembre, a la darrera ofensiva israeliana, jo, sempre que surto de viatge, encara faig impressores dels articles del Carles Nadal. Què ha dit el Carles Nadal de Líbia? O què ha dit de Gaza? Què ha dit fins i tot d'Holanda? O d'allà on vagi, no? Perquè encara que hagin passat 10, a vegades han passat 20 anys d'allò que va escriure, continua guardant les essències del conflicte, del problema, d'aquella societat a la que tu vas a veure amb ulls nous. Jo crec que aquest valor és brutal. El Carles Nadal, perquè va néixer i va desenvolupar la seva carrera aquí a Barcelona, però si hagués estat en un país anglosaxó, si hagués estat als Estats Units, hagués estat primer vinculat a un centre acadèmic per sempre, perquè la capacitat que tenia d'ensenyar era moltíssima. I després hagués escrit un munt de llibres, o sigui, li haguessin d'alguna manera, la societat l'hagués forçat a escriure un munt de llibres. No només la poesia que escrivia en secret i a la seva intimitat, sinó llibres a partir dels seus coneixements de política internacional. Perquè en aquell moment, a més, la política internacional, com també ha dit el vídeo, que hi havia manga ampla a la secció internacional. Què vol dir això? Doncs que nosaltres, jo no, perquè vaig ja
desenvolupar la meva professió en democràcia, però el Carles sí, havien d'escriure molt entre línies. I el que deien referint-se a França doncs tenia una lectura interior, el que deien referint-se a Gran Bretanya doncs també, no? I llavors, d'aquesta, diguem-ne, dualitat, sortia també que a la secció internacional era com un oasi, ningú, i encara passa avui en dia, tu pots anar, per què? Perquè al final te'n vas a Israel i escrius un article dels colons i els colons no trucaran a l'endemà al director per queixar-se, no? Llavors pots dir el que vulguis. Estàs als Estats Units de corresponsal, com vaig estar jo, i jo puc carregar-me el Bill Clinton o el George Bush, tot el que vulgui, perquè difícilment trucaran, no? Llavors hi ha molta llibertat per escriure allò que realment vols, no? I això el Carlos ho aprofitava de manera esplèndida per passar totes les censures que a les altres seccions del diari havien de passar a diari, no? Tota la secció d'economia, la secció de política, temes tabús que no es podien tractar, el Carles els tractava en termes generals i dintre d'un context internacional, però que ens ajudava als lectors a saber per on van els trets a Europa. Jo crec que això també era una altra grandíssima contribució del Carles. I tot això ho feia ell, i d'on treia tota aquesta capacitat de poder explicar les coses? Primer perquè en teníem temps. Abans el periodisme era més reposat. Jo recordo que el Carles Nadal deia: és una bogeria que aneu a un lloc i que esteu baixant amb el paracaigudes sobre el terreny i ja us estiguin demanant una crònica. Tu el que has de fer és arribar al lloc, deixar passar 1, 2, 3 dies, una setmana si convé, i vas a conèixer el país, parles amb la gent, vas a restaurants, etc. Veus als museus, compres llibres, i una vegada que hagi passat 5-6 dies em truques. Llavors tenim una conversa de com ho veus. I a partir d'aquí podem començar a construir un relat amb cap i peus. El que passa és que avui en dia als 6 dies ja estàs de tornada. És a dir, que els diners no hi donen per tant. Llavors sí que el primer dia, abans d'aterrar, ja has d'estar enviant la primera crònica i al quart dia t'estan dient: bueno, és que com ja no estàs a Portada, potser ja no t'hem de mantenir al lloc, ja podries anar tornant. Potser ara començo a entendre per on hem de moure'm. Bueno, però és que ja has passat els 1.000 euros que havien quedat de pressupost i ja s'ha de tornar. O sigui que això és un altre gran canvi, el temps que hi havia abans i la manca de temps que teníem avui. El temps ben empleat servia al Carlos Nadal per llegir. Llegia tot i més, que sembla increïble, però 3-4 diaris al dia, el Herald Tribune, el Financial Times, perquè com deia molt bé el Josep Maria, li agradava moltíssim el rigor de la premsa anglosaxona, que és una cosa que aquí no